aquest muntatge en aquest atri interior de la biblioteca s'adiu especialment a una obra d'aquest tipus que demana efectivament un suport a darrere que l'aculli, que l'enmarqui, que li doni el màxim de relleu. L'origen de la instal·lació d'aquesta peça a la universitat va ser una trucada que ens van fer des de la direcció del MACBA, que ells havien produït aquesta obra, diguem-ne, tot i que és propietat de l'artista, i l'havien instal·lat en una gran exposició a la capella, que és la seva sala d'exposició temporal. I aleshores ells van suggerir a l'artista, un cop s'havia de desmuntar la peça, que l'autònoma podria ser una ubicació per instal·lar-la de nou, per no tenir-la amagatzemada, que és una pena, una obra tan important, tenir-la fora de la vista de la gent. Quan em van ensenyar aquesta paret tan estupenda i tan impactant d'aquí de la biblioteca, vaig decidir que segurament era un dels llocs que podia ser. I així, efectivament, penso que és un lloc que quasi sembla fet després per la peça, no? Parla d'alguna manera de molles del record, de molles de la memòria, no? Aquell pas, aquell cas concret de la capella era una peça laica, que jo deia, amb un espai sagrat, o un espai sagrat que acollia una peça laica. Aquí l'espai és un altre, no? Però la missió continua sent la mateixa, que és interrogar. L'art ha de fer interrogacions, no pot donar mai més respostes. Són formes sense forma, quasi amorfes, perquè la gent identifiqui la seva memòria personal allò que li pugui interessar. Són formes que no saps ben bé què són. És el repte que hi havia, no? De construir alguna cosa, aquest mural. Alguns diuen que és un alfabet, altres diuen que els remet a l'egipci, o al món egipci, no ho sé. Jo el que m'interessa és fer interrogacions, provocar interrogacions. I emocions, evidentment, perquè és la nostra feina, no? Institucions col·lectives importants com les universitats han de tenir un patrimoni que les identifiqui com a comunitats en termes col·lectius. Ja l'Autònoma va tenir un primer enriquiment quan es van celebrar els 20 anys de la seva fundació en una exposició que va donar peu a una sèrie d'adquisicions i donacions. Després es van també encarregar en època del rector Solà les columnes de Bellaterra, Andreu Alfaro, i progressivament també el MACBA ens ha fet dipòsit de diferents obres que enriqueixen el conjunt del nostre campus. Bé, aquesta és l'última, és una obra molt monumental, molt important, que dignifica un lloc molt significatiu i molt visitat, com és la biblioteca, que és un lloc clau també en el moviment del campus, i lògicament doncs, ve a culminar aquest procés, tot i que és un procés que lògicament segueix obert i esperem tenir altres dipòsits i potser en altres temps també adquisicions que augmentin el prestigi i aquest conjunt d'obres del nostre patrimoni artístic.